Hi havia una vegada, en una petita ciutat alemanya, un jutge que tenia una certa mala fama. Es deia que no aplicava la llei a tot el món per igual. Per als rics, poderosos i persones influents i ben situades, la llei era suau i benigna. Per als pobres, desvalguts i persones humils i senzilles, la mateixa llei, aplicada pel jutge, era dura, àspera, severa i inflexible. Una vegada el jutge va encarregar un parell de sabates a un dels sabaters de més renom de la ciutat, que li va prendre les mides del peu i li digué que estarien llestes en una setmana. Quan el jutge va anar a recollir les sabates, el sabater li va lliurar dues veritables obres d'artesania, però ben diferents l'una de l'altra. La sabata del peu dret era plana, de pell girada i amb una sivella de plata, mentre que la sabata del peu esquerre era de taló alt, de xarol i acordonada amb un llaç de seda. El jutge, estranyat per la diferència, li demana al sabater que per què no eren iguals les dues sabates. No és d'estranyar, senyor jutge, digué el sabater. He fet exactament el que vos feu en els vostres judicis. Apliqueu la llei segons la persona. I conte contat, ja s'ha acabat.